Abans de vindre aquí, potser és la primera vegada que parlo en públic a Camarles des que faig aquesta tasca. Estic molt content, la veritat, estic molt content. He estat a moltes cases de tots vosaltres celebrant coses d'aquelles que són de família, celebrant comunions, celebrant bodes, i sempre he estat al vostre costat. Alguna vegada també he estat en alguna despedida que no ha sigut tan agradable i també he vingut perquè també ho sentia de cor que tenia que estar al vostre costat. Estic molt content, molt feliç, i de veritat estic molt content al mateix temps d'haver estat i haver merescut la vostra confiança temps atrás, que ara d'alguna manera jo en el meu granet d'arena pugui col·laborar per Camarles. Per què? Perquè des del Consell Comarcal el que intentem és treballar per tota la comarca, és treballar per Camarles, pels altres 13 pobles de la comarca, per les 3 EMDs i en definitiva pel vostre progrés i per la gent del nostre territori. Si fem tasques en formació, si treballem en assumptes socials, en ensenyament, en totes i cadascuna de les facetes i àrees, és d'alguna manera per a pujar aquesta comarca i estos pobles. I d'això ens sentim molt i molt, d'alguna manera, privilegiats de poder col·laborar al progrés de la nostra terra, dels nostres pobles. Però avui estem en una faceta especial. Avui estem en una part de promoció econòmica. Una promoció econòmica que també teniu per part del Consell Comarcal, i això ho sap l'Antoni Navarro, que és el president del Viver d'Empreses, i ho sap la Bàrbara, que d'alguna manera treballa estretament lligada al tema de la promoció econòmica. Sabem que tenim infraestructures molt necessàries, que es treballa molt, que està al servei de les empreses i dels ciutadans de Camarles i de tots els pobles, poder d'alguna manera aprofitar aquestes instal·lacions tan boniques, tan vostres, tan a prop d'aquí, perquè d'alguna manera poden servir perquè el progrés de les empreses, la millora i la qualitat de les empreses pugui ser una realitat.